Estic farta de com va el món darrerament. Crec que ja és hora de rebre qualque satisfacció. I jo també. Si pogués, m'inventaria un remei per cadascun dels problemes que ara patim. I jo també. Estic farta de viure en un pis petit i fosc. Vull llum i aire. Vull una planta baixa. Tinc una planta baixa, et s'enveja de totes les veïnades. Quan surt el sol i dona tot sobre baixa. Sempre s'ha pensat de mi que som una persona molt respectable. Crec que estic en condicions d'oferir-vos el millor de mi. Somriu i viu. I balconades, parets emblanquinades, s'encelles meu carrer no té color. Som un jove respectable que somriu i viu. Donaria el millor de mi per la satisfacció dels altres. M'inventaria un món on no faltarien plantes baixes que no aturaria de regar-les. Les coses no són com són, quan vols que hi siguin no hi són, és el moment d'esperar. La vida és el que te passa, mentrestant te prepara.